Rigal, bon dia a la tenda d'Albina d'Urgell. Hola, sóc Guifril Pilós. He perdut les claus del cavall. No s'amoïni, ni portem unes de recanvi. Perfecte, gràcies. A Catalunya, de tota la vida, Rigal Auto. L'assegurança que t'ofereix, el meu servei, al millor preu. Assistència a tota Europa. Cobertura, robatori d'equipatge. Lliure elecció de taller. Peritatge en 24 hores. Truca al 902 30 30 30. Si estàs a Rigal Auto, estàs al millor equip.